Bueno, torna a casa seva un dels elements típics del nostre firal, una imatge a la lectura que de sempre hem sentit molt lligada en aquest àmbit, amb una nova ubicació presideix tota la zona del firal i per tant contents de que anem avançant i que anem acabant doncs, aquests detallets que els anem fent sense pressa, però tot ha de quedar estupendament bé. Hi ha hagut tota una valoració i ens sembla que aquesta imatge sí que era molt, estava als olotins, la teníem la imatge aquesta molt vinculada en el firal. En el procés participatiu també va sortir, la nostra voluntat és respectar tot el que vàrem anar aprovant en el procés participatiu. Bueno, s'ha netejat, s'ha acabat de reconstruir perquè estava realment en males condicions i la tornem a posar això, que presideixi el nostre firal i que ens faci companyia a totes les nostres festes, a tots els nostres diumenges de passejar, juntament amb la font. Doncs això és la part de dalt del firal, que torna a tenir aquest aspecte que nosaltres volíem. S'acaba tot un procés que és l'habitual en el que normalment sempre treballem quan es tracta de restituir, de conservar, de restaurar peces escultòriques de diferents artistes. En aquest cas és una obra emblemàtica, la de la lectura de Miquel Blai, que tothom coneixem, que els olotins coneixen perfectament i que ha comportat doncs, tota una feina de primer de revisió per part d'un equip de restauradors per veure realment el seu estat de deteriorament, perquè està fet amb la pedra, amb un tipus de pedra, la pedra de Girona, que és molt que pateix molt les inclemències del temps, que es desfà, que s'erosiona molt. Llavors, per tant, realment la feina de restauració és complicada. Aleshores, per tant, primer l'equip de restauració fa la valoració, després vam encarregar, després hi ha tot el procés de neteja, perquè ja estava molt bruta, perquè l'estar a l'aire lliure a la intempèrie doncs, pateix molt els efectes del temps, del clima, dels ocells, petits vandalismes, petites trencades, etc. I finalment, després de tot aquest temps d'estar en procés de restauració, doncs finalment la podem tornar a tenir en el firal, que era el lloc on ja estava habitualment i que tothom en el seu imaginari i en el seu record, tothom associa el firal de Miquel Blai amb l'escultura de Miquel Blai, que Miquel Blai era un dels artistes olotins més estimats i per això a nosaltres sempre ens agrada utilitzar una expressió que és l'orgull olotí, és a dir, els olotins se senten orgullosos dels seus artistes i en concret de Miquel Blai encara més, perquè era una persona molt estimada, una persona que tot i que va viure molts anys fora, i sobretot a Madrid, a París, etc., però sempre tornava a la seva ciutat. I la gent, quan venia, l'esperava, el rebia, i ell participava en moltes activitats culturals de la ciutat. Per tant, està molt bé que al firal tornem a tenir l'escultura de la lectura de Miquel Blai. La lectura de Miquel Blai forma part d'un conjunt monumental. En Miquel Blai, bàsicament, es guanyava la vida amb encàrrecs que li feien els diferents governs i institucions de diferents països, d'Espanya mateix, aquí a Catalunya, però sobretot a l'estranger, per fer conjunts monumentals dedicats a polítics, dedicats a personatges il·lustres. En concret, aquest, la lectura forma part d'un monument que hi ha a la ciutat de Montevideo, a l'Uruguai, dedicat a un il·lustre pedagog, que és el José Varela, José Antonio Varela. José Pedro Varela. Aquest conjunt està format per tot un seguit de peces. Hi ha la lectura, aquesta que tenim aquí, hi ha la joventut, hi ha la llei i hi ha l'educació. Les quatre les tenim a Olot. En el museu tenim conservades la llei, l'educació i la joventut. La joventut en concret està exposada, amb la reforma que hem fet a l'exposició permanent del museu, la tenim exposada i restaurada en les sales de l'exposició permanent. I les altres dues les tenim guardades. Aquesta escultura i aquestes peces que tenim a Olot, en concret les que tenim en el museu, en Miquel Blai les va donar expressament a l'Escola d'Art. Blai sempre, fos on fos, sempre enviava escultures de petit, mitjà o gran tamany a l'escola, a Olot per l'escola, pels alumnes de l'escola, perquè tinguessin models per poder copiar, per poder dibuixar, per poder treballar, per poder reproduir, etc. Aleshores, era una persona molt generosa
I tenim la sort d'aquest conjunt de Montevideo, que l'original està a Montevideo, tenim la sort de tenir les quatre peces més representatives del monument. I una d'elles és la lectura, que aquesta és la que tenim feta amb còpia expressament, encarregada per l'Ajuntament, que és la que tenim aquí en el firal, en el passeig d'en Blai.